Els dies 8, 9 i 10 de juliol es va viure a Montserrat una nova trobada dels Amics de la Sofia. Va ser una edició especial de tres dies on la convivència entre els nois i noies de 15 a 20 anys que van participar era una part important de l'objectiu. Durant aquests tres dies, els joves van poder debatre, passejar, compartir i, fins i tot, anar a la piscina. No donem classes de res, no, no aprens res. No et no donem informació, no aprens ni apunts. Tu vens aquí a portar el teu gra de sorra i, i a, a, a construir una idea d'un tema o de, del que sigui. No van fer classes de filosofia ni van assistir a cap conferència. Simplement van debatre sobre temes d'actualitat. En concret, es van centrar en l'amor i en l'art has de tenir molt clar que t'agradi la filosofia i no sé, jo per exemple em passa que potser amb els meus amics de normals no puc parlar sobre filosofia perquè no els hi agrada o alguna cosa i llavors vens aquí i normalment eh, ja coincideixes amb gent que ha vingut a altres trobades, per tant fas nous amics i no sé, Montserrat dona molta pau, és molt tranquil·la i no sé, per desconnectar una estona de la ciutat va molt bé. Una de les coses que més valoren els participants és l'exposició dels temes que fan els propis joves, sens dubte, és un bon exercici per al futur. Jo era una persona molt més tímida i, per exemple, ara m'he animat a fer el debat i és com molt més fàcil ara um, parlar amb les altres persones, no sé, i penso que en un futur, doncs, sí, o sigui, a l'hora de donar la teva opinió és molt més fàcil. O sigui, ja, ja aprens a parlar amb l'altra gent, aprens a explicar-te molt millor. També és molt valorada la relació que s'estableix entre joves d'edats diferents. Som amics de la saviesa, no? Som amics de la Sofia, que vol dir som amics de la saviesa, però que també som amics, som amics entre nosaltres, no? I també és un dels objectius d'aquestes de, trobades. Les trobades dels amics de la Sofia estan obertes a tots els joves, independentment de la seva posició respecte a la fe cristiana. Els nois i noies interessats a prendre part en una propera convocatòria s'han de posar en contacte a través del correu electrònic o per la pàgina de Facebook.